Bueno, Joan, com ha anat la setmana i com afronteu el partit? La setmana ha anat bé. Una setmana normal de treball, amb alguna notícia pues, que pot generar dubtes o pot generar algú de sorpresa en el vestidor, però està tot aclarit, més que res perquè moltes d'aquestes notícies eren molt poc contrastades. I a partir d'aquí pues, hem preparat la setmana pues, bé davant d'un rival com Huesca, que és un equip que les seves virtuts les fa molt més grans quan juga com a local. Un partit davant d'un rival molt agressiu, amb molt bona defensa, que ens intentarà portar a la batalla física durant el partit, i que guanyar Huesca mai és fàcil. Sempre és un camp complicat, sempre és un camp difícil. Nosaltres l'any passat vam guanyar l'últim segon, i en les últimes temporades equips que han pujat de categoria, que portaven lligues regulars molt importants, recordo com Canàries o fins i tot crec que el Bruixens Bombús, les temporades que aconseguien l'ascens van a Huesca i perden. Amb la qual cosa, pues, per dir com tots els que juguem aquesta categoria, que si no estem al nostre millor nivell, pues, tindrem poques opcions. Si estem al nostre nivell, si estem amb la línia que portem últimament, pues, segurament tindrem la nostra chance per portar-nos una victòria important. Amb les darreres victòries, bueno, penso també en el dia del Burgos, és l'equip com més afinat, que a vegades sempre hem parlat d'aquesta mena de, entre cometes, irregularitat, o a vegades aquestes confiances en alguns partits. Bueno, però això ho hem de treballar cada setmana. Les tres primeres jornades de Lliga havíem guanyat tots els partits de 20-30 punts i de cop arriba la derrota i també semblava que érem un equip esplèndid. Jo crec que estem millor, jo crec que l'equip està molt més segur, és molt més constant amb la seva feina, els jugadors cada vegada tenen més clar pues, què és el que volem tots de tots, però això no val amb demostrar el dia de Burgos o amb els 35 minuts bons que vam fer l'altre dia contra Orense, sinó que amb la lliga que juguem nosaltres, amb la il·lusió i l'ambició que tenim nosaltres per aconseguir amb aquesta lliga, ho hem de demostrar cada setmana, amb la qual cosa pues, demà és una prova important perquè el rival t'exigeix estar amb la teva millor mentalitat per guanyar el partit. A banda de que és una pista complicada, un rival difícil, què et preocupa una mica, jugadors o tècnicament? El primer que em preocupa som nosaltres, està clar, i després pues, una mica que no caiguem en la precipitació amb la que t'acostuma a portar Huesca quan juga a casa. Huesca és un equip, com he dit, que utilitza molt el cos, utilitza molt les mans, intenta que tu desestabilitzis a l'hora d'atacar, amb defenses molt agressives, segurament amb moltes faltes, però com en fan tantes doncs no limiten totes les que fa, i nosaltres ens hem d'adaptar doncs, a aquesta forma de jugar, perquè és una forma de jugar correcta que utilitzen altres equips i amb la qual nosaltres també ens hem de sentir a gust. Aleshores hem de posar el nostre ritme, hem de tindre el nostre estil i hem de ser nosaltres, al marge de les virtuts que té el rival, que al marge d'això doncs, té jugadors que estan fent una temporada molt bona, com Pere Oriola, com Rigonis, i no ens podem descuidar doncs, dels bases, amb un Cobos que està en línia ascendent, o el Lluís Costa, que és un jugador de molt de futur, en Romero, que és un jugador amb una qualitat individual indiscutible, i després amb el joc interior, amb pivots forts i durs, el rebot ofensiu com són Wasburg i Gatell, i un 4 que obre el camp com Mújica. És un bon equip, un equip molt bon, molt ben entrenat, i aleshores pues, preparats per un partit complicat. Sempre demanem a nivell físic, està tot més o menys bé? Més o menys, però estarem tots per jugar. Què vol dir? Pues més o menys, que estarem tots per jugar. L'important és que estarem tots per jugar. Qui t'has tocat? El més tocat sóc jo. Estem tots per jugar.
quina és la teva postura, Joan, en el tema aquest de mercat d'hivern, possibles incorporacions, no? Una mica... No, la postura no, la postura del club i la que no hem amagat mai. Si el club té la possibilitat, si surt una opció abans de que es compleixi el plaç i per evitar situacions que nosaltres malauradament hem viscut sempre a nivell de lesions, si surt una opció que econòmicament és viable i que la direcció esportiva encapçalada pel Francesc i per mi considerem que ajuda a sumar, no a canviar ni res, sinó a sumar, si el club pot fer aquest esforç, és una possibilitat que tenim contemplada des de l'estiu, que quan planifiquem l'equip a l'estiu ja estem pensant en aquesta opció. L'any passat la vam fer amb l'Albert Moncasi, una mica més tora del que tocava, i ara doncs, estem un mes i escaig de que compleixi aquest pla i la feina nostra és estar atents al mercat i si hi ha una possibilitat per sumar i per doncs, cobrir-nos una mica les esquenes quan acaba el pla en cas de lesions, doncs, si el club ho creu adient, doncs, farem aquesta incorporació, però això ho sabem des del mes de juny i els jugadors estan informats, però com dic, per sumar. Mai per fer canvis, mai per restar, ni per altre tipus de situacions. En cap cas no hi hauria cap baixa, no? En cap cas hi haurà cap baixa. Preveus que els altres equips... no sé com està el tema. Els altres equips, si rivals que poden ser directes, doncs es poden acabar reforçant o... No, vull dir que no sigui aquesta la intenció també de dir... No, la nostra intenció és una intenció clara de planificar des de l'estiu, d'intentar fitxar un jugador per cobrir-nos pues, aquestes esquenes en cas de lesió. No cal que recordi les tres últimes temporades que sempre hem tingut lesionats en aquest tram final, i no un, a vegades hem tingut dos i fins i tot l'any passat acabem jugant al play-off final amb tres lesionats. Bueno, intentar pues, cobrir-nos una mica les esquenes a altres equips, pues no sé el que faran. Tota feina tenim preocupants amb el nostre, com per veure el dels altres. Hi ha alguna posició en concret que et preocupi que hagis de fitxar per evitar aquestes situacions? No, mira la nostra plantilla i... I com diguem-ne que busquem un jugador comodín per en cas de lesió, no perquè tinguem que millorar res del que està funcionant bé, sinó per aquesta situació de que si en algun moment es produeix alguna lesió, doncs nosaltres tenim clar, i a l'hora de confeccionar la plantilla està feta amb aquesta idea, doncs tenim un 2 que pot jugar a l'1, tenim un 4 que pot jugar a l'E, segurament on no tindríem aquesta possibilitat de rotacions al marge de la utilització del Toy és si se'ns lesionés algun pivot, però estem oberts a qualsevol opció si la direcció esportiva pues, creu que és interessant. Teu?